Hallo, en el vídeo d'avui us porto l'explicació de les directe Fragen. Per tant, com fer una pregunta directa i això significa que quan l'escrius tens un interrogant al final de tot. En alemany tenim diferents formes de fer una pregunta directa. La primera de totes es diu les Ja-Nein-Fragen. Per tant, significa que quan tu fas la pregunta, la resposta sempre serà ja oder nein. Per tant, sí o no. Per fer una pregunta en què la resposta sigui sí o no, hauràs de començar amb el verb conjugat al principi de tot. Per tant, trobarem verb, subjecte i tots els complements que tu vulguis. I al final, Fragezeichen, per tant, l'interrogant. Hast du einen Bruder? Tens un germà? Ja oder nein? El problema d'aquestes ja-nein-fragen és quan la fem amb negació. Si tu dius, hast du keinen Bruder? Ja l'he negat. No tens cap germà? Aquí la resposta ja no pot ser ja o nein, sinó que la resposta serà doch o nein. Si tu respons doch a una pregunta que és negativa, significa que el que estàs dient és que sí que tens un germà. I en canvi, si dius nein, és no que no tinc un germà. Això també passa en les frases negatives. Si algú et diu ai, no, és que no ho podré fer, i tu li respons doch, clar, clar que sí que ho podràs fer. Estàs afirmant el que ell havia negat. Per tant, li estàs dient sí que ho podràs fer. La següent forma de fer preguntes és amb la W-Wort. Les W-Wort signifiquen aquelles paraules que comencen totes amb W i tenen un significat. Per exemple, com, què, qui, per què, quan, etc. Sí que és veritat que potser n'hi ha que no les heu vist tan sovint, com per exemple wieso, que seria com un sinònim de warum, però amb el temps les anireu veient. Quan ja heu fet tot aquest procés d'aprendre aquestes dues formes de preguntes, apareixen els Verben mit festen Präpositionen, per tant, els verbs que tenen una preposició fixa, i també els substantius o els adjectius. Hi ha paraules en alemany, per tant, verbs, substantius o adjectius que tenen unes preposicions concretes, que sempre van amb aquella preposició i que tu no pots modificar. Per exemple, el verb warten, que és esperar, no? Esperar, per exemple, a l'autobús o el que sigui, warten sempre va amb la preposició auf, esperar a, i a continuació hi trobem acusatiu. Llavors, les preguntes es divideixen en dos blocs. Si tu estàs preguntant referent a una persona, o sigui, la resposta és una persona, o una cosa. Si tu el que vols preguntar és a qui estàs esperant, el que faràs és posar la preposició, en aquest cas auf, més la W-Wort wenn. Wenn perquè auf porta acusatiu. Si fos una preposició amb datiu, llavors el que hauríem de posar és wem, o sigui, acabat amb M. El qui, però en datiu. Seguidament, verb conjugat, subjecte i tots els complements. Per tant, seria auf wen wartest du? A qui esperes? Si en canvi el que vull preguntar és a què està esperant, no? Què estàs esperant ara aquí, quiet? Doncs la forma de fer-ho és sempre amb un wo. A continuació hi posarem una R només si la preposició comença amb vocal. En aquest cas, auf comença amb vocal, per tant, hvor, i a continuació enganxat la preposició. Per tant, worauf wartest du? A què estàs esperant? Si fem un altre exemple amb un altre verb que té les preposicions fixes, podem agafar, per exemple, el verb sprechen, que és parlar, i trobem dues preposicions aquí. Sprechen funciona amb el mit i amb el über, mit més datiu i über més acusatiu, i aquestes preposicions, si el que volem és preguntar amb qui parles o sobre què parles, doncs diràs mit wem sprichst du? Worüber sprichst du?
El verb reden o sprechen també pot anar amb la preposició von, que llavors és parlar d'alguna cosa, i llavors diríem wovon redest du oder wovon sprichst du? Per tant, ja veieu que quan la preposició comença amb consonant, com von, no hi posem aquesta R. Finalment, com sempre, us porto un Nomenverbverbindung relacionat amb això i és quan diem la paraula Frage, la paraula pregunta. O sigui, Frage és femení, és die Frage, i el plural es fa amb N. I el verb preguntar és el verb fragen. El que passa és que molta gent diu eine Frage fragen. No és que sigui incorrecte, perquè tot es pot dir, però el Nomenverbverbindung el que s'hauria de dir és eine Frage stellen. Relacionat amb això, dir-vos que si voleu fer servir el verb fragen, la preposició que porta aquest verb és el nach. Per tant, fragen, nach plus dativ. I finalment, un exemple d'aquest Nomenverbverbindung ist: Aber hast du dann keine Frage gestellt? Però llavors no has fet cap pregunta? Que vagi molt bé. Ciao, ciao, ciao. Tschüss.